parlamentari, el grup mixt de Candidatures d'Unitat Popular, el senyor Quim Arrufat té la paraula. Moltes gràcies. Déu-n'hi-do la condensació d'informació i la velocitat de lectura que fa difícil seguir i digerir tota la informació. En tot cas, gràcies per la intervenció. Nosaltres tenim bastantes preguntes. D'entrada, en un context on el transport públic en aquest país, sobretot el que depassa la primera zona, funciona fatal. I això fa que molts treballadors tinguin moltes dificultats en utilitzar de forma normal i segura un transport que permanentment està en retards, permanentment està en problemes a les catenàries, problemes tècnics, els que siguin, però que tenim molts problemes. No sé si és una cosa molt normal en totes les línies de ferrocarrils. En tot cas, sé que no és exclusivament culpa de qui ha intervingut avui o dels darrers anys, però és una característica principal. La segona és que és molt car. És menys car que en altres països, és cert, no? A Anglaterra és bastant més car, allà es va privatitzar el ferrocarril, es van privatitzar i el resultat automàtic va ser l'encariment lògic, automàtic, de les tarifes fins a fer-les antisocials. I aquí és molt car. Vull dir, jo soc de Vilanova, llavors l'exemple el posaré des d'allà, és una quarta zona, però és proporcional, diguéssim, són 124 euros al mes la T-Més per a treballs i treballadors que cobren 800, 900, 1.000 euros al mes i que estan obligats, perquè s'ha construït el país així, a desplaçar-se a una capital que genera llocs de treball des d'una perifèria que no genera llocs de treball perquè se li va adjudicar un paper residencial en els plans aquests d'habitatge que es van fer sobretot en l'època d'expansió de la bombolla urbanística i que adjudicaven a la perifèria la funció d'acollir residents i a la capital la funció de ser una Barcelona S.A. que generés, diguéssim, molta inversió i, per tant, llocs de treball. I això genera unes desigualtats socials evidents i unes dificultats evidents. En aquest context, vostè ha parlat de tarifació social i, de fet, social només n'ha anomenat una, que és els descomptes per aturats. Si entenem que els aturats comparteixen una característica, per la T12, la T-jove, jubilats, això no són tarifacions socials, això són tarifacions per grups de població. Tarifació social és allò que s'entén per tarifa segons renda, que és cap on hauríem d'anar, i no segons tipologia del grup de població, sinó de la classe social, és a dir, de la renda. En aquest context tenim diferents preguntes. Vostè ha parlat de solucionar el problema dels 500 milions que faltaven, diguéssim, per parlar en plata el 2014 amb un crèdit sindicat liderat per la Caixa, i nosaltres pensem que amb aquesta situació de dificultat econòmica tan evident, de dèficit cronificat a l'ATM, no entenem la necessitat ara de fer una inversió que endeuta més. Per què endeuta? Perquè és un deute camuflat en el sentit que s'haurà d'anar pagant els serveis paulatinament, a més amb uns càlculs numèrics que ens porten a entendre que hi haurà un global d'una inversió de 70 milions, hi haurà una despesa a desemborsar per part de qui gestioni aquests serveis que es posaran en marxa d'atenció al client, etc., anuals, que no sabem de quants milions seran, però que al conjunt, fins al 2031, a les administracions públiques li costarà 330 milions d'euros. Per tant, fem una operació de recanvi de la maquinària que ens costa 330 milions d'euros, que és la multiplicació de 22 milions d'euros anuals per als 15 anys que durarà aquest repagament. Aquest concepte de pagar això ja el coneixem, són els peatges a l'ombra o és el gran negoci d'Abertis al país, que quan s'està a punt d'acabar de cop s'allarga durant uns anys més i ens acaba costant bastant més. Per tant, si hi ha aquest dèficit, com és que es planteja ara una inversió a 15 anys de 330 milions d'euros per part de les administracions públiques? No ens acaba de quadrar. Perquè és cert que si modernitzem cada 15 anys tot el sistema de bitllets, no sé si serem Smart City, però serem l'hòstia. No, és veritat, no sé si serem Smart... El que passa que jo crec que hi ha un concepte de Smart City que també ens fa molt tontos, que és que un quan va a Berlín o quan va a París no té un sistema amb pantalles tàctils que el portin per tot arreu, etc. Té un sistema bastant bàsic, però té segurament una societat bastant més equilibrada. En el cas de París no, però en el cas de Berlín bastant més equilibrada, amb bastants més drets socials. I jo crec que la gent de Berlín, quan ve aquí i veu que som tan moderns i tan fantàstics i que tenim una desigualtat i un atur tan gran, diu, aquesta gent s'estan equivocant en les inversions a fer, en les inversions que haurien de fer en educació, en drets socials, etc. I ho estan invertint en tecnologia de les pampallugues, que en realitat sembla una aparença molt smart,
però el que amaguen a darrere no ho és tant de Smart. A nosaltres ens preocupa, òbviament, que el crèdit sindicat sigui amb la Caixa, que la UTE la lideri la Caixa i que igual que en el sector de les autopistes i igual que en molts altres sectors estratègics, la Caixa tingui una posició preponderant de monopoli, de govern a l'ombra. Ens preocupa, òbviament, perquè ni és eficient ni és competitiu i de Smart en té també molt poc. A nosaltres també ens preocupa una qüestió que té a veure amb PricewaterhouseCoopers, que és la segona empresa que també amb una actitud bastant, no sé si de portes giratòries, però de molta vinculació amb el poder públic, està adquirint, igual que les altres tres Big Four d'aquestes, un paper de determinació de les polítiques públiques i d'adquisició d'informació pública molt preocupant. El 2009 se li va encarregar des de la Generalitat un estudi a PricewaterhouseCoopers mitjançant un concurs per valor de 105.000 euros que més o menys igual, una mica més ampliat, és el que li ha encarregat el 2014 per 271.000 euros, que és el que fa que la mateixa empresa faci un estudi gairebé clavat, amb molt poques peticions extra, 7 anys després, a partir de dades públiques que li forneix l'administració pública, perquè la major part d'estudis sobre el transport públic li forneix l'administració pública, i justifiqui que ara se li paguin 271.000 euros i que a més guanyi el concurs, sense competir els projectes en els altres, per baixa temerària, perquè ja havia fet l'anterior concurs i per tant té més diguéssim, know-how en l'elaboració d'aquest darrer estudi, i redueixi de 350.000 només a 271.000, copiant pràcticament la mateixa informació. Ens costa entendre aquest cost tan elevat d'un estudi que ja està pràcticament fet. I després ens preguntem també en quin moment apareix un annex en aquest estudi sobre la T-mobilitat. Era petició, ha estat tota la T-mobilitat una proposta comercial, perquè rendible ho és, per rentable, diguéssim, ho és molt per les empreses que s'hi ficaran, ho és molt per la Caixa i ho és molt per PricewaterhouseCoopers. I deixarem una última qüestió. No ens hi cap al cap, o no ens hi cap al cap, no entenem les especificitats, és l'última pregunta, de per què tota aquesta operació s'ha d'adjudicar a una empresa, i a més la seva gestió posterior també, a una empresa o conjunt d'empreses privades. Perquè per coneixements tècnics la Generalitat ja ha impulsat projectes de contactless a Sant Cugat, a Tarragona, a altres llocs. I per problemes de finançament resulta que quan s'adjudica a una UTE liderada per la Caixa, que no sabem què hi pinta en un projecte tecnològic la Caixa, però això en tot cas, si és per temes de finançament, resulta que la Generalitat li ha de sol·licitar al Banc d'Inversions Europeu una inversió extra a la Caixa perquè no la porta a la Caixa directament, sinó que l'ha d'anar a buscar. Per tant, si no és per qüestions tècniques i les qüestions financeres se li ha de socórrer a la Generalitat, aquí quina és la necessitat d'haver d'externalitzar i traspassar a les empreses privades la construcció i la gestió d'una cosa que ens costa 330 milions d'euros en un moment on l'ATM no té diners? Moltes gràcies, senyor diputat. Per al grup